Arribes al vespre amb capritxos i ganes de picar, et promets demà començo i cau el pla B. No va de passar gana, va de posar ordre, per exemple, amb el mètode essència. Fes com un semàfor, no és verd tota l'estona. En vermell, talla l'impuls, posa la cuina en pausa 60 minuts i fes el ritual curt, infusió i 5 respiracions. Un exemple, quan vulguis xocolata, prepara una infusió abans d'obrir l'armari. En Ambre prepara el terreny, deixa un mos llest i planifica 2 àpats clars per demà. Et dic com. Civada nocturna amb beguda vegetal enriquida i fruita i saltat de cigrons amb verdura. I en Verd actua sense pressa. 10 minuts després de sopar fes un passeig curt i implementa el pla del dia. Això vol dir que l'acció guia el desig i no a l'inrevés. Avui activa el teu semàfor en una sola situació de menjar entre hores. Pensa que el control de pes sostingut no és una línia recta, és cadència i acompanyament. I si vols, reserva la teva sessió 0 del mètode Essència, sense cap compromís, i ho fem plegats amb un pla personalitzat de 17 setmanes sense dietes extremes. Demà a 14:15 del migdia, hora d'Arenys de Mar, continuem amb la part 2.